Quan vaig llegir la traducció de Joan Francesc Mira, de l'Odissea, em vaig entusiasmar. Els versos tenen un ritme homèric, la sonoritat és perfecta, la traducció és molt planera, quasi es llegeix com si fos una novel·la en vers. I vaig pensar que era un projecte ambiciós que em feia goig de fer, recitar-lo. Aquest projecte és el viatge a Ítaca que tots d'alguna manera estem participant simplement per el fet d'estar vius i estar sobre el planeta. I bé, és una aventura que avui, com estan les coses, no? Sobretot la cultura, no? Hi ha un grup de gent que la m'emprenga en esta empresa tan xula. No? Reviure precisament el drama d'Ulisses i actualitzar-lo i donar-li aquest cop d'atemporalitat. No? El fet d'abordar un clàssic com és l'Homer i intentar traduir-lo a imatges, la veritat és que ha sigut una experiència molt, molt bonica. Ha sigut una experiència realment interessant. Són uns 50 dibuixos que completen d'alguna manera o que li donen aquest toc d'imatge a l'espectacle. La meva sensació en el projecte de l'Odissea és que antes de la proposta ja n'hi havia algo que estava atraient-me magnèticament cap allí, perquè uns anys antes van aparèixer en la meva guitarra accidentalment unes harmonies misterioses que en el moment de dir-me Tomàs lo de l'Odissea i contactar amb els textos sabia que eren eixes les que anaven a anar ahí. He utilitzat una paleta de recursos que van des de la música de flamenc, passant a lo millor per harmonies de bossa nova, harmonies latines, música clàssica i música popular, i totes mesclades fan un ambient de música que ve a ser mediterrani. Ho he fet pues, per a diversos instruments, no? Clarinet, guitarra, piano, veu i violí, que acompanyem el rapsoda durant l'espectacle. Jo vaig tornar llavors a la nau i manava els meus homes que s'embarcaren també i amollaren els cables de popa. Ells, al moment, van pujar i van seure al costat dels escàlems, ben ordenats. Anaven batent amb els rems l'aigua grisa. Un poc més tard, el vaixell de proa blavosa va rebre un bon company que inflava les veles. Un vent favorable, do de Circe la ben arrissada, deessa que parla com els mortals. I després d'endreçar els ormeigs que calia, tots vàrem seure en la nau i entre el vent i el pilot la guiaven. Jo llavors, amb el cor angoixat, vaig parlar als meus homes. No han de saber, amics meus, només un o dos de nosaltres, les prediccions que Circe va fer-me d'essa gloriosa. Jo us les diré, i o bé morirem a pesar de saber-ho, o ens salvarem de la mort escapant-nos potser de la parca. En primer lloc ens exhorta a evitar les sirenes que embruixen amb les cançons i la veu i amb les prades d'herbeta florida. Només a mi em permet escoltar-les i haureu d'amarrar-me fort amb cordes i nucs perquè jo em quedi allí sense moure'm, dret en la base del pal, amb les cordes lligades a l'arbre. I si llavors us dic d'amollar-me, per molt que us suplique, m'heu d'estrènyer encara més fort i amb més cordes encara. Pues jo formo part del grup de gent del Tacataca i la nostra missió dins d'aquesta història ha sigut animar els dibuixos de Joan Castejón. Ha sigut una faena que ha tingut que estar al servei del directe, de la música del rapsoda. Tenia que ser una animació subtil, suau, que acompanyara
que no fuera protagonista dels esdeveniments i que tinguera una cadència poètica per a estar en consonància amb l'espectacle. A partir d'això, jo crec que el que hi ha a l'escenari és una complicitat de molts anys amb els músics i, per tant, ens entenem molt bé i és un goig. I també, clar, el text, la dicció del text amb la música va provocant en tots nosaltres una sensació molt agradable, molt bonica, molt satisfactòria. El resultat és magnífic. Després va vindre a Castejón i ja, quan veus la recitació, la cosa jo crec que és per entusiasme, a mi m'entusiasma, jo crec que és per entusiasmar-se. Jo estic molt content d'haver-ho fet i és això, és la plenitud. Anaven batent amb els rems l'aigua grisa. Quan ens trobàvem ja a la distància d'un crit de persona, ràpids volant, no se'ls va escapar que la nostra nau àgil se'ls acostava. I em varen cantar amb veu melodiosa. Fas perdre el son a nosaltres? És que un mortal s'endú el teu ramat i vols impedir-ho? O és que algú et vol matar per mitjà d'un engany o per força? El poderós Polifem respongué des de dins de l'espluga. Ai, amics meus, ningú em vol matar amb engany i amb la força. Ells van respondre amb aquestes paraules com fletxes que volen. Doncs si estàs sol i ningú no t'ataca ni et fa violència, és malaltia que ve del gran Zeus, hom no pot evitar-la. Prega, per tant, Posidó, el Senyor, que també és el teu pare. Van dir això i se'n varen anar. I el cor meu se'n reia perquè els havia enganyat el meu nom i un ardit impecable.